El 12 d'abril encetem una nova campanya d'excavació al monestir de Sant Genís de Rocafort. Serà la quarta dins el projecte 2018-2021 d'estudi integral del Priorat de Rocafort i que també inclou l'excavació a Santa Margarida que tenim programada pel mes de juliol. Els treballs dels 2 primers anys van permetre estudiar en detall els àmbits corresponents a l'església i els espais ocupats pel claustre i la necròpolis, que vam excavar completament el 2020. El mateix 2020, l'excavació es va estendre cap a la terrassa intermitja del turó de Rocafort, comunicada amb el claustre a través d'una escala monumental. En aquesta terrassa es van delimitar 3 àmbits que seran l'objecte d'estudi principal de la campanya d'aquest 2021 que finalitzarà el 30 d'abril. En paral·lel a l'excavació també es procedirà a la prospecció de la terrassa inferior mitjançant georadar, per tal de poder planificar de manera adequada les intervencions per a una segona fase del projecte d'estudi del Priorat de Sant Genís de Rocafort en el període 2022-2025. L'estudi de Sant Genís de Rocafort està proporcionant dades molt rellevants tant pel que fa a la història del propi monestir com per conèixer de forma més detallada l'estructura d'aquests petits monestirs medievals fins ara molt poc estudiat. Setmanalment us anirem informant del desenvolupament dels treballs d'excavació, que culminarem amb una visita virtual en substitució de la jornada de portes obertes, que esperem poder recuperar el 2022.